Bé, amics i amigues, anem a començar el que és la part, doncs, literària del conte de contes, perquè fins ara ha sigut música del mestre músic Jordi Freixa. Demà també diu que farà ball, vull dir, aquí es fa de tot. Però anem a el que és el conte de contes. Permeteu-me que comenci jo amb el Priorat, aquest any, aquest any, aquest mes, perquè cada mes parlarem un xic del Priorat, si m'ho permeteu. Després del meu conte el farà l'Esteve, després se cantarà en grup, i bueno, hi ha moltes coses. També hi ha l'Isabel Castellnou, per acabar doncs, cantant com sempre. També hi ha l'Àngels, que es fa molt bonics, però ens ha dit que potser després d'aquest conte d'aquest mes potser no podrà venir perquè comença la temporada turística, però en fi, esperem que doncs, tinguis un ratet per poder-nos venir a fer aquests contes tan bonics que fas. I bé, sense més paramos, deixeu-me que comenci i així acabarem el ball, vale? Vinga. Bé. Sí. Quien antes acaba, antes acaba. Ai, quien antes comienza, antes acaba. Bé. Com ja sabeu, som aficionats a la poesia, fem un llibre cada any, i aquesta vegada, mirant dintre dels meus manuscrits, he trobat una poesia que fa referència als contes. Permeteu-me, escolteu-me, permeteu-me que us la diga, perquè té molt que veure, en el que són els contes, tant se val per canalla com per grans. I diu així: «Et-ho aquí una vegada, el conte de nou començava, transportat per la paraula, entre la il·lusió infantil i la faula. El contista amanerava el gest i la veu greu es modulava. Deien que el com per a viure aquella gent esforçada d'antany, arrabassadors continus del pedruscall priorití, per superar el fred intens que és molt de l'hivern, per proveir-se del poc pa de cada dia, de la verdura imprescindible dintre d'aquest posat del priorat que diem que tots són marges, imprescindible a la nostra minsa, magra dieta mediterrània, perquè evidentment és el mediterrani. Per treure'n la força, per trescar per aquells camins, fixeu-vos bé, tot el dia amunt i avall, tant se va al darrere del bestiar com al darrere de la minsa agricultura que tenien. Fer marges contínuament, esllevissats, i cavar i recavar les vinyes increïbles. Cavar, perquè no s'hi podia entrar ni tan sols ni llaurar, moltes d'elles. Era per un cert, se feia un racó. I tot allò s'havia d'acabar, amics meus, si existeix i és. I això és el que estic explicant aquí, a la meva manera, clar, pobret de mi, però doncs perquè vostè, en fi, si són tan amables, doncs se'n faci una mica d'idea. Vinyes increïbles a les pendents del bosc roquisser. El vi miraculós pot ser l'artífex d'aquella sobrehumana empremta, que fou capaç de colonitzar la terra pobra i magra i freda del Priorat. Uns pobles potser més que d'altres, però no obstant, tots poc s'aparten a l'essència del denominador comú de la comarca. La Cartoixa, com a centre aglutinador de la riquesa, entre cometes, avui arruïnada totalment, perquè són ruïnes però que s'estan recuperant, sembla irradiar la mateixa llum d'antigor, perquè és quasi que és màgic, la llum que irradia. És que si aneu un dia, mireu aquestes coses, esteu pendents, veieu i veureu que emana, jo no sé que emana en aquelles pedres, però doncs almenys a mi, sempre que les he visitat, sempre m'han donat la mateixa, m'han frapat igualment. La llum d'antigor fecunda, perecedera, com tot el contorn acre, brillant, de la pedra i dels serrets erms, on encara s'hi observen els cossos secs, cadàvers esllenguits
dels CEPs, que ja no serveixen, encara ja sé, CEPs recursats, enlairant la venyuda torcida forma vers un cel blau, assoleat, assoleat, blau, mediterrà i llunyà. Com a referència, el massís rocam que l'encercla tan alt que diries a la nostra humana petitesa voldria tocar en el cim el cel. Un dia va ser el priorat, la cartoixa, fou i molt, segons observa la grandària dels vestigis que sobreencongeixen, més que cap altre previ de nosaltres mai conegut. Potser per més proper a la nostra identitat tarragonina i catalana, si voleu, he vist, a més, les ruïnes maies, asteques i tolteques en la seva grandesa i immensitat a Mèxic, però la cartoixa, amics meus, em comunica quelcom de misteriós que les d'ultramar civilitzacions no pogueren encomanar-me en cap moment. Em confesso rendit admirador d'eixa grandesa, d'aquesta naturalesa agreste i dura que predomina al peu del contrafort periodatí i de la petjada palpable dels homes i dones rècies, que segle rere segle forjaren la sublim rúbrica tan singular en pedra i en vegetació en l'arquitectura adequada al lloc que els veia néixer i morir empassinadament sense aixecar el cap ni emigrar del lloc. Llocs més dúctils i prometedors, com per exemple Barcelona, que ja ho sabeu que doncs, va ser la gran allau de gent que va marxar, aquests prioratins de prop es quedaren i entregueren un nom propi de la seva llar, capaç encara avui dia de fer aixecar passions d'admiració envers els fruits terrenals com el vi i envers l'esperit inquiet que revincla per damunt de cada pedra adossada formant el priorat. Un altre dia parlarem de la gent. Avui acabo aquí. Gràcies. I ara, anar seguint el compte de contes.